L'Ajuntament de Barcelona practica una política xenòfoba en la crisi del coronavirus. Exagero? No. Mireu, avui hem sabut que destinarà 400.000 euros a combatre aquesta crisi en països com Palestina, el Marroc, Colòmbia, Tunísia o el Líban. Només a Palestina, per posar un exemple, es comptabilitzen 2 morts, mentre a l'àrea metropolitana de Barcelona en són milers. Però l'Ajuntament de la capital de Catalunya envia gairebé 500.000 d'euros pels malalts d'aquell país, i en canvi els barris de Montbau o la Vall d'Hebron, que són els 2 barris més perjudicats pel virus a Barcelona, no rebran ni un euro. Si ets català, l'Ajuntament de Barcelona no t'ajuda. Ara bé, si vius a milers de quilòmetres del cap i casal de Catalunya, mai no has aportat ni un cèntim al consistori barceloní i no t'importa un rave la nació catalana, et plouran els diners de la Colau. Tot plegat, xenofòbia pura i dura, perquè no oblidem que la xenofòbia és l'animadversió cap a les persones considerades com estrangeres, que és exactament com les considera l'Ajuntament de Barcelona a les veïnes i als veïns de Montbau o la Vall d'Hebron.